Bon vespre. Tres persones s'han mort ofegades, dues a Mallorca i una a Eivissa, en les darreres 24 hores. L'home de 54 anys, que hi va desaparèixer a Sillot, a Manacor, quan va anar a nedar, ha estat trobat avui cap vespre mort. El cos ha estat rescatat pels equips d'emergències a prop de la costa entre Sillot i Sa Coma. La Guàrdia Civil s'ha fet càrrec de la investigació i s'esperen els resultats de l'autòpsia per saber la causa de la mort. També avui, un home de 40 anys s'ha mort ofegat a la badia d'Alcúdia i un jove de 30 anys va ser trobat ahir surant inconscient a una piscina de Sant Antoni. Ha mort avui de matí. És divendres 21 d'agost. Resumim altres notícies en titulars. Comencem. La presidenta Armengol anuncia un front comú en Catalunya i València per reclamar davant del govern central un sistema de finançament autonòmic més just. El Partit Popular Balear ja ha anunciat el seu suport a l'executiu balear, tot i que demana no limitar-ho a autonomies concretes. 6,5 milions de turistes estrangers han elegit les Illes Balears per passar les seves vacances durant els primers 7 mesos de l'any. Aquesta xifra significa un augment del 3,9% respecte del mateix període del 2014, que ja va ser un any rècord. Francesos, holandesos i belgues són els mercats que més creixen. El govern vol desbloquejar la falta de connexió de la desaladora de Santa Eulària a la xarxa i ha demanat una reunió urgent amb la ministra de Medi Ambient. El conseller Vicenç Vidal ha remès una carta al Ministeri sol·licitant la posada en marxa de les infraestructures i les inversions necessàries per fer front a la greu sequera que pateix l'Eivissa. Una plaga de rates, qualcunes tan grosses com un moix, afecta algunes de les barriades perifèriques de Palma. Operaris municipals fan feina aquest dia a Sindioteria per eliminar la població d'arrossegadors. Les pròximes setmanes s'intervendrà a les barriades del Terreno i Sant Agustí. I aquestes són qualcunes de les obres que podeu trobar a partir d'avui i fins al pròxim 30 d'agost a Falanitx. Coincidint amb les festes de Sant Agustí, avui vespre s'inaugura la novena edició de la Nit de l'Art. L'artista falanitxer Miquel Barceló és l'encarregat de fer el pregó que dona els ús a les festes. I en Estens Esports, bon vespre. Ferran Corominas és la principal baixa del Mallorca per jugar demà vespre en el camp de l'Alcorcón. El davanter català ha quedat fora de la convocatòria perquè no està en el 100%. Tampoc no han viatjat a Madrid els tres brasilers fitxats aquest estiu. De fet, en aquesta hora, ni tan sols estan inscrits com a futbolistes del Mallorca a la Lliga de Futbol Professional. Dos homes que eren dubte, com Arana i el davanter Acuña, finalment sí han entrat a la llista. I a Barcelona, avui, Marco Asensio ha estat presentat com a futbolista de l'Espanyol. I al Bernabéu, Pepe ha ampliat el seu contracte amb el Real Madrid fins en el 30 de juny de 2017. La notícia dolenta de la jornada mos ha arribat aquesta de matinada passada des de Cincinnati. Allà Rafael Nadal ha caigut en els vuitens de final davant Feliciano López.